Hola, bon dia. Som els alumnes de tercer de l'Escola Cor de Maria Sebastida i us anem a presentar la nostra ponència. La pregunta que ens vam qüestionar va ser i el tomàquet què? Esperem que us agradi. Un dia, a la classe, les senyoretes van portar diferents tomàquets. Van començar una conversa i ens van sorgir diferents preguntes que volíem resoldre-les. Les preguntes que ens van sorgir van ser les següents. Tots els tomàquets són igual? Tenen el mateix color? Treuen el mateix suc? És una verdura, fruita o hortalissa? Fan la mateixa olor? Pesen el mateix? A partir d'aquestes qüestions vam començar a fer les nostres investigacions. Ho vam fer amb ajut de les noves tecnologies, experimentant a l'aula, amb ajut de les nostres famílies, connectant experiències noves amb les ja viscudes i moltes més. Vam resoldre la pregunta. El tomàquet és una fruita, verdura o hortalissa? El tomàquet és una fruita perquè neix una planta, la qual el seu fruit es pot menjar, però també és una hortalissa perquè es conreen els horts. Després de manipular els tomàquets de diferents tipus, hem vist que no tots tenen la mateixa forma ni color. Uns són completament vermells, d'altres ataronjats i altres verds. Després d'investigar, van trobar que tots els tomàquets són de diferents colors per les substàncies que té la seva llavor i el temps de maduració. Hem vist també que no tots els tomàquets tenen la mateixa forma. Per què no oloren igual? Va ser una de les altres preguntes que ens vam qüestionar. No oloren igual, ja que depèn de les llavors i les glàndules aromàtiques que conté la tija. Uns tomàquets s'oloren i altres no, perquè depèn de la terra on es cultivi, el temps de maduració i segons la pell que tinga aquell tomàquet. Vam fer l'experimentació de tallar de diferents formes els nostres tomàquets. Ens vam adonar de lo següent. Vídeo! La simetria és un objecte tallat en vertical o horitzontal i les dues parts són idèntiques. Ah, sabeu què va passar? Que els talls que fèiem en diagonal no ens sortia la simetria. Vam experimentar amb altres fruites i verdures i vam veure que totes tenien en comú la simetria. Una altra de les preguntes que ens vam fer és si tots els tomàquets pesen el mateix. Doncs, per suposat que no. Vam passar els tomàquets i els vam classificar amb el signe Menoke, segons el seu pes, com podeu veure a la diapositiva. L'última de les nostres preguntes era quants litres de suc tindríem exprimint diferents tomàquets. Durant 3 setmanes vam exprimir 500 grams de tomàquet, cor de bou, tomàquet de rama i tomàquet d'amanida. Un cop hem finalitzat d'exprimir durant les 3 setmanes els 3 tipus de tomàquet, vam poder xerrar sobre els resultats obtinguts. Hem vist que no totes les setmanes hem extret la mateixa quantitat de suc en mil·lilitres. El cor de bou, les dues primeres setmanes, menys o menys ens va sortir la mateixa quantitat, excepte la darrera, que ens va sortir 400 mil·lilitres. El tomàquet de rama ens va passar més o menys el mateix, excepte la darrera setmana, que ens va donar 600 mil·lilitres. En canvi, el tomàquet d'amanida ens va sortir durant les 3 setmanes més o menys la mateixa quantitat de suc. A què és degut aquest variable? Vídeo! Potser el tomàquet ha tret menys suc perquè no ha madurat molt bé. Doncs els tomàquets treuen més o menys suc depèn del temps que hagin tingut de maduració. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació.